Bon dia a tothom. Bon dia a tots i a totes. Els que sou col·legiats, els que no sou... teniu la sort de ser metges o metgesses d'aquest col·legi, però, en tot cas, benvinguts, benvingudes en aquestes terceres jornades. Jo només poques paraules. En nom de la Junta de Govern us vull manifestar la meva satisfacció, una gran satisfacció, perquè estiguem fent aquesta jornada en aquest moment i que sigui la tercera edició, perquè, com sempre, insisteixo sempre molt dir-ho, no costa gaire, no costa gaire, sí que costa, engegar una cosa nova, però, en canvi, el que costa, una vegada feta, sobretot una que necessita reflexió i repensar, doncs és que tingui continuïtat, no? I més amb un tema que us parlaré des de, com a usuari, mal usuari, que va aprenent, com molts, no?, que entra però que no en sap, i de xarxes, un usuari desigual, però que necessita que hi hagi espais de reflexió, espais per repensar, perquè és obvi que les eines van canviant i van canviant també els seus usos i les finalitats moltes vegades, perquè doncs, la societat és canviant. Nosaltres necessitem, jo individualment, però també com a president del col·legi, tenir un referent dins de la meva pròpia professió, de gent que en genera confiança. Per tant, jo una de les coses que li deia a la Mireia abans, que és molt important que tinguem un espai, no només de reflexió, sinó que generi confiança i seguretat al resto de companys i companyes. Per què ho dic, això? Perquè encara són molts usuaris que confonen les xarxes amb mitjans, no? I moltes vegades aquestes xarxes acaben sent utilitzades com si fossin mitjans. I jo sé que això ja està transformant-se, no? Però això genera molta confusió i sobretot genera, sí, a vegades desconcert o desorientació i un mal ús finalment de la xarxa, no? I la potencialitat que tenen és molt gran, i no cal dir-ho, jo ara el que estic fent és simplement explicar una evidència. Clar que és molt gran, i és molt gran, però també d'una manera a vegades molt espasmòdica, no? Quanta informació que s'aboca, quina és la que és selectiva, però al mateix temps són eines que són fetes des de la llibertat, no? I em sembla molt bé, em sembla extraordinari que hi hagi un espai d'expressió lliure com permeten les xarxes, no? I en canvi, el que sí que trobo a faltar, i potser nosaltres hem de marcar una vegada més com a professió un cert lideratge dins la pròpia professió, però també dins la societat, aquells criteris que des de la llibertat d'expressió, des de la llibertat de pensament, doncs permetin que la gent entengui el que és un mitjà, del que és un mitjà de comunicació, del que és una eina de comunicació, i que la gent actuï també en funció de l'autoresponsabilitat en l'ús d'aquestes xarxes. En el cas dels metges és especialment important, per quan la nostra opinió, la nostra asseveració, és igual, el nostre intercanvi, el que nosaltres considerem important o menys important, no és baladí, per molta gent acaba sent un referent, no? Nosaltres no deixem de ser una professió que exerceix un lideratge, i com a tant vol dir que les opinions que s'utilitzen a través de la xarxa doncs acaben sent, si més no, tingudes en compte o referents. I jo ja animo, veient el contingut de la jornada, dona per tantes jornades, a més, que animo ja als organitzadors que s'ha de continuar, no hem de parar, no, inclús diria que no ha de ser, esperem l'any que ve, si ha d'haver-hi alguna cosa monogràfica, alguna iniciativa monogràfica, serà benvinguda i tindrà el suport de la Junta i del meu personal. Vull donar les gràcies especialment a la doctora Sanz i a tot l'equip de la secció 2.0, perquè en el seu moment s'havia d'enquadrar tot això, no aquesta jornada, sinó en general l'enfoc que li havíem de donar des del col·legi. I em sembla molt important el que una institució com la nostra, que ha estat
o que es la referente de las corporaciones profesionales al conjunto de la Estat, de todas las profesiones, faci una aposta, l'hagi fet sempre, sobre la tecnología, ¿no? Sobre la tecnología y la tecnología al servei de la comunicación, de la información. Sabeu que nosaltres vam fer una aposta, ja vam ser la primera en crear una pàgina web del col·legi, que la vam refer fa dos anys ja, Mireia, una mica més de dos anys, amb la idea de fer-nos molt més presents i sobretot d'invertir molt temps, espai, recursos i sobretot neurones a utilitzar les xarxes, no? Les eines aquestes que tenim i que les hem de continuar aprofundint, no només simplement per tenir una comunitat d'usuaris, sinó sobretot per destilar continguts, no? El que és important és que aquestes eines acabin servint precisament per fer no només des de la llibertat, sinó sobretot des del rigor, perquè és el que s'espera de nosaltres, no? I aquest és un tema que m'agrada molt insistir, per exemple, en la secció de residents. Segurament els més coneixedors de les raons biològiques més fàcilment han accedit al coneixement d'aquestes xarxes, però segurament, com passa moltíssimes vegades, és tan fàcil el seu accés, però ningú ens explica l'ús, l'autoresponsabilitat, no dic l'autocensura, no? Perquè no és, però potser sí que podríem perdre l'autocensura d'allò que els metges, els professionals de medicina i els professionals sanitaris en general, suposo que altres també, però nosaltres especialment, hem de poder autoaplicar-nos per saber què és el què i el com podem utilitzar a través de la xarxa. Em sembla, en aquest sentit, molt interessant que hi hagin reflexions des del punt de vista ètic, que hi hagin reflexions des del punt de vista jurídic i, en tot cas, no, amb la direcció que té avui les jornades, la protecció de la identitat digital del professional, que em sembla molt, molt, molt interessant. Bueno, que tingueu molt bona feina, que en traguem profit, que no només vosaltres, sinó el conjunt de la professió, i us agraeixo moltíssim a tots i a totes la vostra assistència, la vostra presència, la vostra participació i tot el que pugueu aportar pel col·lectiu, per la comunitat científica, professional i mèdica. Moltes gràcies, Mireia, i vull que traslladis a tota la secció l'agraïment en nom de la Junta i del meu personal. Gràcies. Gràcies.